Tesegnia us ofereix aquest espai. Què tal, com esteu? Segons l'Associació Espanyola contra el Càncer, a la demarcació de Tarragona, a l'any es detecten uns 5.000 casos de càncer. D'aquests, un 20% són de mama. És per això que avui començarem el programa mirant el 19 d'octubre, és el Dia Mundial del Càncer de Mama, és demà mateix. Com també després mirarem el cap de setmana. Arriba el COS, torna aquest festival de teatre gestual, i conversarem amb la creadora de l'espectacle inaugural. Després, a mi em diuen que la Clara Marquigui, no sé d'horticultura, no he entès gaire, horticultura, plantes, ponsèties, no ho acabo de pillar. Ja ho veurem abans de tancar aquesta primera part, però després tornarem per parlar de signes. Hi ha els signes dels sordmuts, doncs signar amb nadons. Nou això. Va, que us ho expliquem de seguida. Doncs mireu, Dia Internacional contra el Càncer de Mama, demà mateix, 19 d'octubre, i mirant el dia 23 tenim la Woman Race a Tarragona. Jordi Sierra, què tal, com estàs? Benvingut. Molt bé, Jordi, encantat. Però la cosa és, ahir, aquest dilluns, ja vau tancar les inscripcions per aquesta cursa. Sí. L'objectiu era arribar a les 2.000 persones. Sí. Ja veurem a veure com va. Jo crec que hi haureu arribat poc o molt, eh? Bueno, ja ho veurem, perquè ja dic, jo crec que serà una festa que tothom s'ho passarà molt bé. Perquè la idea és sortir des de Just Companys, davant del Corte Inglés, fer un recorregut molt bonic per Tarragona, que farem tota la Rambla. Cap a dalt, cap a baix, passarem per la plaça de l'Ajuntament, que molt poques vegades es pot passar, i tornarem una altra vegada cap a Lluís Companys del Corte Inglés. És una cursa que la gent pot hi anirà amb els nens, amb els germans, amb els amics, amb els avis, perquè la pots fer caminant, la pots fer corrent. No sé, jo crec que ens ho passarem molt bé. I que també està oberta als homes. Ho dic perquè moltes vegades... Quan sí, no, la cursa de la dona. Vinga, exacte, dona, vull dir, els que ja no estiguin per l'any que ve, que se'n recordin que els homes també poden anar. Poden anar a córrer. Perquè els homes també podem tenir càncer de mama. Sí, és minoritari, és menys, però també, eh? Sí, sí, tant i tant. Ja. A veure, la incidència massivament és per les dones, però hi ha homes que tenen càncer de mama. Ui, quan ho vaig llegir, dic, m'ha fotut el cap, dic, hola, però què és això? Sí, sí, però bueno, a veure, un cop tens una malaltia d'aquestes, el que has de fer és ficar, no et dic una cara perquè és complicat, però tirar cap endavant. Per això, des de l'associació, el que volem és ajudar. Des de l'associació, a nivell d'Espanya, a nivell de Catalunya, a nivell de demarcació de Tarragona, teniu una campanya molt xula referent al color rosa. Sí. Nosaltres hem agafat aquest vídeo amb el vostre permís perquè ens en fem una idea de tots plegats per on van les idees i sobretot els objectius i els eslògans d'aquest 2022. En los 90 se transformó en un símbolo de compromiso y de concienciación. Se transformó en el color que representaba una lucha, la lucha contra el cáncer de mama. Pero la realidad es que aún queda mucho por hacer. Tenemos que salir a la calle y recordarle a la gente que el rosa es más que un color, más que un lazo o más que un día. Detrás del rosa también hay mujeres que sufren y que nos necesitan más que nunca. Mujeres sin apoyo psicológico, vulnerables económicamente o que no sobreviven porque su cáncer, si es metastásico, no se investiga lo suficiente. Por eso, hay que decir hoy y siempre que el rosa es más que un color. Hazte con nuestra camiseta y únete al movimiento. El rosa és molt més que un color, és tot el que comporta al darrere. Aquestes samarretes vosaltres en teniu? Perquè en podem disposar i comprar... Sí, bueno, en merchandising tindrem. De fet, a la Woman Race, per exemple, totes les samarretes seran d'aquest color. El color rosa, parlaven de dones que puguin rebre suport psicològic, dones en risc d'exclusió social, que estan desafavorides. Sí. Si trobeu casos com aquests amb vosaltres... I tant, sí, sí. Vull dir, has de pensar que, per exemple, per començar el càncer de mama, hem de pensar que té un pronòstic bastant bo. ¿Vale? El 85% de la gent que té càncer de mama després no té cap mena de problema. Sí que és cert que quan el càncer de mama és metastàsic, aquí només el 25% supera els 5 anys. Per això el que volem fer ara és impulsar els estudis i la investigació en aquest sector. Vull pensar que el càncer de mama als anys 90 va començar a desenvolupar-se per poder lluitar. No? I ha anat molt bé. Doncs ara comencem amb el metastàsic, perquè, diguéssim, és el que ens faltaria. Que s'escapa, no? El que s'està escapant. Que el tens controlat, que ja quasi que ja està, i en sec, pa, agafa la directa i s'escampa. Llavors no ens hem d'espantar, però sí, revisions, prevenció, i agafar-ho a temps. Si s'agafa a temps, no hem de tindre més susto que el que
que el que tindries amb una altra malaltia. Doneu suport psicològic, sí, acompanyament? Sí, acompanyament. Des de l'associació tenim suport psicològic amb psicòlegs, també amb fisioterapeutes per la recuperació física, i, evidentment, un tema molt important és que tenim el telèfon de l'InfoCàncer, que són 24 hores al dia, fantàstic, tots els dies de la setmana, encara que sigui un dissabte o un diumenge a les 4 del matí, que són 900 100 036. Qualsevol persona, sigui un malalt, sigui un familiar, sigui un amic, pot trucar i des de l'associació l'atendran. Parlàvem de Tarragona, la Women Race. Hi ha una exposició aquí a la Fira de Reus, eh? El dia 19 mateix. El dia 19. Bueno, és demà. Exacte. Esteu escampats al territori, que per això esteu aquí? Perdona? Esteu escampats a tot el territori, que per això esteu aquí? Sí, sí. Vull dir, nosaltres el que fem l'associació és tota la província de Tarragona. Abarquem els 821.000 habitants que tenim. Per això les dades que deies, per exemple, la incidència del càncer, aquests 5.000, 4.800, que poden ser 5.000, 5.100, depèn dels anys, és en referència amb els 820.000 habitants. Per això fem actes a Tarragona, fem actes a Reus, a Calafell, als Pallaresos, estem escampats. I exposició a la Fira de Reus? Exposició a la Fira de Reus. El dia 19 tindrem també a la plaça Prim un estant, a Tarragona també estarem a la Rambla, vull dir, farem tota aquesta difusió i estarem a prop de la gent. Punts informatius, que se sol dir. Punts informatius, perquè el que volem és que la gent, sobretot entre l'associació per ajudar, nosaltres pensem que destinem diners a investigació, portem 104-105 projectes d'investigació que són els que tiren endavant i ja està, vull dir, a lluitar. A lluitar i acompanyar-vos a vosaltres. Jordi, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies. Aquí el Va Com Va i felicitats per la feina que feu, no només tu, sinó tota la gent que hi ha darrere de tu. Jo miro i veig un munt de gent de voluntaris i gent d'aquí de la demarcació de Tarragona. També, si algú es vol fer voluntari, que ens truqui, que necessitem gent, necessitem mans. AECC Tarragona, ja fas allò, busques amb un buscador i et surt el telèfon, horaris... Automàtic. I ressenyes. O sigui, no he tingut temps de mirar les ressenyes, perquè sempre va bé començar amb ressenyes. Sí, sí. Totes bones, però, anava cap a les 5 estrelles, tot. Has vist? Ho feu bé. I tant. Jordi, gràcies. A tu. Anem a parlar del cos. Doncs ja tenim aquesta edició de 2022 del COS, el Festival Internacional de Moviment i Teatre Gestual. Arriba a Reus el 21 o 23 d'octubre, aquest cap de setmana amb nosaltres, la creadora de l'espectacle, per dir-ho així, inaugural, o que inaugurarà oficialment el programa d'activitats. Marilu Renom, què tal, com estàs? Benvinguda. Molt bé, gràcies. Brutal, un viatge a París. Sí. Aquest dissabte, 6:45, plaça Mercadal. Exacto, i... Es con mucha ilusión que presento esto en Reus porque para mí es importante que la ciudad aposte para talento local. Es mucho trabajo para luchar para que aquí salgan las cosas y ya por fin, después del confinamiento, vuelve por fin el COS. Sí, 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 sí. Y es importante para mí participar en esto. Què veurem? Fins on pots explicar del que veurem o quina història ens explica? Hi ha una història aquí, Sí. Explica una història. Tu i qui més? Entonces bailo yo, que represento una joven que va a coger el tren por primera vez. Bien. Y al lado mío hay un anciano que actuará mi compañero Héctor Taro. Y entonces es como un encuentro. No nos conocemos, pero bueno, va a pasar algo. Como en la vida, a veces, sin que te esperas, vas a conocer a gente que te van a cambiar la vida, que te van a aportar y después ya no vas a volver a verlas. Y es un poco esto que cuento, que los dos vamos a coger un tren que parece que no llega, y entonces pasa cosas. Los extraños en un tren antes del amanecer, en este punto. Dos personas que, anónimas, que se conocen, que tienen... Y que te pueden marcar de por vida, tant, a veces. Y tan, y tan, y tan, y tan, y tan. Veiem imatges, en pantalla, es maravilloso el que feu, y a més el que feu parece fácil, pero no lo es. Bueno, son muchas horas de ensayos. Y gracias al Centro Hectura, que tuvimos salas para poder crear el espectáculo, pues salió a la luz este espectáculo. Quan el comences a crear? Quan et comença a venir al cap? I sobretot, quan arriba aquest nom d'un viatge a París? Pues quería justamente hablar de esto, de los encuentros. Y por eso que empecé con el viaje. Un viaje a París, ¿por qué? Porque soy francesa y empecé a buscar músicas y directamente fui a músicas antiguas de Francia. Oh. Entonces me inspiraron y de ahí salió la idea. La història, En un banc de l'estació de tren es troben una noia i un ancià, Ella va al seu primer dia de feina i ell viatja per primer cop per plaer després de tota una vida treballant, per dir-ho així, no sé si entren, però com a mínim és aquest viatge, dir, avui vaig a... que allà es coneixen. I es comuniquen a través de la dansa? Exacto.
es compartir vivencias, experiencias y risas, amor de juventud y eso. ¿Quan dura l'espectacle? 23 minuts. 23 minuts. Serà la coca central, en la part central de la plaça Mercadal? On serà això? Ah, ui, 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 m'estàs preguntant massa. Ha fet cara de m'estàs preguntant massa. Que aún estamos hablando de todo este tema. M'estàs preguntant massa que hi ha d'haver sorpreses, perquè igual surteu pel balcó i baixem amb una tirolina cap a baix. Que habrá un escenario, pero exactamente en la plaça Mercadal está por hablar. Pero habrá espacio para todo el mundo, es gratis, y justamente esto ayuda aún más para que la gente salga a la calle y, oh, pues vamos a ver baile. Aquest espectacle, després, on el podrem veure, on el podrem recuperar? Pues volvemos a actuar el 3 de diciembre en la Tabacalera, donde hemos presentado el espectáculo en primero, primera vez. Y bueno, después ahora a ver el futuro que tiene esta pieza. Brutal. A l'hora de crear una peça, una coreografia que dura 23 minuts, perquè, dit de paraula, 23 minuts, però hi ha una coreografia de 3 i 5 minuts, és molt laboriosa, no? En quant de temps has passat per pensar-la, per crear-la? Llavors, amb el teu company, com ho heu preparat? Fins i tot suposo que heu pactat determinats moviments, determinats... Él me ayudó mucho en la coreografía, que fuimos los dos que unimos las ideas para crear. Entonces, yo para pensar el espectáculo, pues paso noches, insomnios y música, y así reflexiono, y pues al momento de ensayos experimentamos y de ahí construimos cosas. En sí, yo soy bastante rápida en crear, y la creación creo que fue durante 2 semanas. Por las mañanas, todos los días, y salió. Sí, mañanas y noches, las que no dormías. Imagina't. Som artistes. Sí, sí, allò, crac, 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 crac. Bueno, ja ho diu, que la gent creativa, creativa, que ja no ho soc, doncs, que a la nit sou, pum, a la nit és com us desvetlleu i us comencen a venir les idees. Ja, ja, ja. Bueno, personalmente a mí me pasa, sobretot por las noches, soy como un gato y fum, estoy así. Ho haig de fer, ho haig de fer, i música, i mirem això, i mirem allò. Sí, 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 veo imágenes y esto me ayuda después a ponerlo real. Doncs, Marilu, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Un viatge a París aquest dissabte, 6:45 de la tarda, si no passa res de nou, perquè la meteorologia, però bé, si no, ja faran nevando, ja faran els tuits pertinents, per saber on us podem veure. Felicitats i, com se sol dir, molta merda. Amb la Marilu arribem al final de la primera part del programa d'avui. De seguida tornem, perquè jo no sé on és la Clara. No sé què... L'hem trobat o no? Ara ho resolem, ara ho resolem. Fins ara. M'estan dient que té alguna cosa a veure on ha anat aquesta setmana la Clara Marquiegui a fer el seu reportatge als 40 anys de l'Escola d'Horticultura de Reus. 40 anys vol dir que això era l'any 82. Mare meva, jo ja hi era. Clara, hi ets, no hi ets? On estàs, Clara? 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 Ui, ens heu pillat. Estem aquí, el Xema i jo, que estem preparant ja les plantes de Nadal, que sembla que no, però s'acosta. De fet, estem a l'Institut d'Horticultura, que ens ha explicat que fa 40 anys, però anem a parlar una mica amb el Xema primer. Què són aquestes plantes que ens envolten? Això és la planta de Nadal, la típica planta nadalenca. I res més, res, ens heu agafat que estem nosaltres per controlar les plagues de les ponsèties. El que fem és introduir uns insectes que es mengen la mateixa plaga. Així evitem l'utilització de productes químics. Suposo que aquests insectes se'ls ha d'alimentar i d'alguna forma cuidar, no?, perquè facin aquesta funció. Correcte, els hem de cuidar, alimentar i mantindre'ls sans una miqueta perquè durant tot el cicle del cultiu vagin una mica per ells sols controlant i menjant-se la mosca blanca. Què implica haver de cuidar totes aquestes plantacions que tenim aquí al nostre voltant? Doncs jo diria que implica una oportunitat pels alumnes, perquè el que fan és aprendre a fer tot aquest seguiment i a veure en quin moment es troba aquella plaga i si han d'afegir-hi més elements naturals per combatre la nostra plaga. És a dir, són els alumnes els que van encarregant-se del benestar de totes aquestes plantes, doncs? Correcte, és l'alumne que totalment tots els dies ve aquí, fa el seguiment de la plaga i decideix si ha d'incrementar la presència d'aquesta lluita biològica o no.
Ens han dit que celebreu 40 anys, ara en parlarem amb alguns dels seus més protagonistes, però què penses tu d'aquesta celebració? Ja s'acosta. Home, doncs és una mica de respecte, no? De dir, treballar en un lloc que ja porta 40 anys amb aquestes dinàmiques, doncs et fa una mica de ganes de que arribi aquest dia. Albert i Blai, actuals professors d'aquest Institut d'Horticultura i sobretot alumnes de la primera generació d'aquests 40 anys que parlàvem abans. Explica'ns quines són aquestes línies d'acció que té l'Institut i que han seguit durant aquests 40 anys. Bé, aquí som un institut de la branca agrària i hem treballat sempre amb el que és el terreny i la natura, sobretot. Fem jardineria també, fem agricultura i ara fem control mediambiental i, bueno, tenim aquí una colla d'alumnes que venen aquí perquè els interessa la natura, bàsicament. I què passa amb tot aquest producte que es genera? Perquè, si no m'equivoco, res es tira. No, aquí no es tira. S'ha de procurar no tirar res. Això és un dels conceptes bàsics de la sostenibilitat, no? Llavors, respecte a l'hortalissa, tenim un mercat, bueno, tenim una producció hortícola, tenim aquí un rebost, el rebost de Vallisens, on els alumnes un dia comercialitzen la seva producció, tota ecològica. Fa anys que treballem només amb agricultura ecològica. Aleshores, el que es fa és que els productes que no es pot comercialitzar s'envia a Càritas. I Blai, no m'oblido de tu, perquè ara parlàvem de 40 anys. Què fareu per celebrar-ho? Bueno, tenim intenció de fer una trobada d'amics de l'horticultura i a veure si podem muntar una associació i tornar-nos a trobar, perquè fa molta gent que fa anys que no ens veiem. Suposo que heu pogut contactar amb bona part de la gent, però han estat molts alumnes i també voleu fer una crida que la gent vingui a aquesta trobada, que no sé quan serà. Evidentment, el dia 20 a les 6 de la tarda, aquí a l'escola. Mm-hmm. Molt bé. No sé si teniu alguna anècdota o algun record de quan vau començar aquells 40 anys, així ràpid, que ens pugueu explicar. A veure, anècdotes n'hi ha moltíssimes, però de les primeres generacions, que som nantros, l'escola se la van fer nostra perquè quasi bé tot ho van muntar, perquè primer estava massa dur. Ahir, no, quan vam entrar allí, no hi havia cap instal·lació de res, no teníem res. Tot ho vam fer entre nantros, entre els alumnes i els professors. A les primeres generacions se va crear una unió de tots que eren quasi bé com una família. Encara això molt temps, que evidentment cada un ha anat cap a la seva banda i tot això. Però, bueno, doncs, anècdotes, ja et dic, moltíssimes. Però més que res era l'il·lusió que vam començar tot allò. Molt bé, doncs ja ho veus, Jordi, aquesta és la realitat aquí a l'Institut d'Horticultura, que celebra 40 anys, que farà una trobada per poder fer aquesta associació, per poder-se unir entre tots, i que conviden a tothom qui hagi passat per aquest institut a que vingui fins aquí. Així que si heu passat per aquí, ja ho sabeu. Tots cap allà el 20 de juny a mitja tarda. Em sembla que era a partir de les 6 d'aquest 20 d'octubre. 20 de juny. El meu cap ja m'està dient on vol ser el 20 de juny. Anem a parlar del llenguatge... Veus? Què tal, com estàs? Molt bé. Txell Gómez. Ell és assessora de signes associats a la parla. Correcte. I ara anem a fer una masterclass de llengua dels signes. Que jo anava a dir llenguatge dels signes sords muts. I ha dit, no! No! Però sortíssim al carrer i pillaríem tots, llaparíem, que es diu llaparíem tots. Sí. Explica'ns una mica abans de res. Deixa'm introduir un altre element. Per nadons. Coi! Som-hi. És llengua dels signes i no és per sordmuts, és per persones sordes. A veure, en principi el projecte que vinc a explicar és més enfocat a infants i no és només enfocat a persones sordes, sinó a qualsevol infant que encara no ha explosionat a l'hora de la parla i que necessita comunicar-se. És una eina més per poder-se comunicar. Però a part d'enfocar-ho en nadons, també es pot enfocar a persones adultes que tenen alguna dificultat en la parla o fins i tot a persones grans que, per alguna malaltia o alguna afectació, doncs tenen dificultat a l'hora de comunicar-se. Llengua dels signes. Ara ve una altra explosió mental d'aquesta lloc. Pum! Perquè m'ho hem explicat i la gent d'aquí plató també tot. No és universal. No. No és universal. No. Això, bueno, és una creença, no? Que sí, però jo i tots. Per desconeixença moltes vegades, i jo mateixa quan em vaig endinsar en el món, doncs, també ho pensava, i creia que era una llengua universal, i no. Realment hi ha més de 300 llengües. Igual que aprenem, no?, el català, el francès, l'anglès,
doncs també hi ha la llengua de signes en cada idioma. Té la seva estructura, gramàtica pròpia, i bé, és tot un món, també. I, per tant, hi han tanta llengua dels signes com llengües hi ha, no sé si del món, m'has dit unes 300, no? Que estan 300 idiomes. Sí. Brutal. Perquè també hi entren els dialectes, vull dir que llavors sumem-hi. Català, castellà, francès, anglès, àrab, no? I tot això és pum, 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 pum. I tant. Llavors arribes tu i dius, bueno, a veure, pam, per nadons. Com s'ensenya? Com es pot ensenyar a signar un nadó, doncs? A veure, en principi et recomanen que es faci a partir dels 6 mesos, perquè és quan el nadó doncs, es pot aguantar ja més o menys sentat i ja comença doncs, a potser gesticular una mica. Sí. I en principi el que s'intenta ensenyar tant als nadons com a les famílies són signes principalment d'hàbits, rutines, aliments... Com per exemple què? Doncs, per exemple, sobretot el que volem és que l'infant pugui comunicar allò que vol o que necessita. Doncs, per exemple, tinc gana, tinc son, tinc son... Sí. I molts signes són realment com a, podem dir, universals, perquè si jo us faig així s'entén molt bé que és que vull anar a dormir, nadó, no? Si et fa així, és que t'està dient, exacte. Ja ha après... I moltes vegades potser el nadó no ho pot comunicar, no ho pot dir, però simplement fent així... Ja t'ho té... t'ho pot expressar, no? I si t'ho vol expressar i no pot, moltes vegades aquí entren moltes frustracions, no? I mitjançant aquesta eina, doncs ho podem evitar. Llavors deu ser quan et canta el Turandot, no? I... nadó allí... Exacte. Te fa una òpera de 3 hores allí... Exacte. Aprenen ràpid, no aprenen ràpid? És que a mi jo, clar, no hi tinc molta... No estic molt avançat amb nadons, però jo els veig molt quiets d'entrada, no? Normalment, a veure, realment... A partir de quina edat? I que abans també em preguntaves a partir de quan es pot començar, realment es pot començar des del naixement, val? Perquè una família que pugui ser sorda, no? Ho fa des del naixement, que passa que aquí ja introdueix la llengua, no? En aquest mètode també es pot introduir des de que neixen. I sí que triguen en assimilar-ho, perquè moltes famílies a vegades es desanimen de dir és que jo ho estic fent, però és que no hi ha manera. Però en sec l'infant ho assimila i llavors ho reprodueix, no? Per això es recomana que s'utilitzin signes que ell necessiti fer servir. Quins més hi ha? És que a mi el del cap ja m'ha fet gràcia. Un mes, va. Per exemple, quan són molt petits i necessita... Bueno, doncs volen pit, no? Els estàs donant pit, doncs això significa... Amb aquest moviment de mà i ells l'aprenen, eh? Exacte, això tu li pots dir perquè realment aquest mètode no és ficar el signe i treure la paraula. És fer el signe i dir a la vegada la paraula. Per tant, no és substituir una cosa per una altra. Per tant, no anem en contra de l'aprenentatge de la llengua. No, que això també és una falsa creença, no? Que molta gent creu que aquest mètode fa que impossibilita la parla o fa que es trigui més en parlar, i és totalment el contrari. És perquè l'infant associï aquell signe a aquella paraula i llavors la pugui dir, la pugui expressar. Brutal, jo trobo brutal. I fas tallers? Sí, he començat a presentar tallers, xerrades, enfocat a famílies, a professionals que puguin treballar amb infants o amb persones que creguin que això els podria ser útil, doncs logopedes, en residències de gent gran i també, bàsicament això, famílies, professionals i els infants, sí. Però normalment les famílies venen acompanyades dels infants. Clar, i ara hi haurà gent que ens està veient a través de Canal Reus. I diu, aquesta noia em sona. La tenim de fa 15 anys a l'Escola Bressol Municipal, al Margalló. Per tant, que no és una advenedita, no és algú que ha arribat, mira, així, ha caigut allò, prop, allò, amb paracaiguda, sinó que ja fa temps que treballes. Bueno, i precisament... Però en això del signant, no, em dius que això encara és recent, No, això, és un projecte que he creat personal i, també arrel de treballar tants anys en una escola bressol, veus com constantment els nens dins d'aquesta etapa dels 0-3 anys et volen expressar, no?, i comunicar-se, i a vegades encara no els hi surt la paraula, no?, i s'enfaden perquè no els entens, i ells també volen expressar-se. I mitjançant això, doncs, penso que també vaig veure que era important, no?, que ells poguessin expressar-se d'una altra manera, donar-los una altra eina. Que et busquin a Instagram, Txell. Exacte. Que et busquin a Instagram. Sí. Gràcies per haver estat amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Ui, ha sigut un brutal, eh? M'he quedat aquí més desorientat que una cabra amb Monterols. Bueno, ho deixem aquí. Tornem el dijous, eh? Tornem el dijous amb molts més continguts al Va com va de Canal Reus Televisió. Fins ara.